La realitat estesa és una tecnologia que combina elements del món real amb elements virtuals o digitals, siguin entorns o objectes generats per ordinador, i comprèn tres formes diferents. La primera d'elles és la realitat virtual, en la qual es crea un entorn digital completament immersiu i fictici sense cap connexió amb el món real, per exemple, una visita virtual a la Casa Batlló. Després tenim la realitat augmentada. En aquest cas, se superposen elements digitals, com ara imatges, text o gràfics, sobre el món real mitjançant dispositius com mòbil o tauletes. Per exemple, un lloc on has de recórrer els carrers de la teva ciutat capturant amb el mòbil uns tresors que realment no hi són. I per últim, la realitat mixta, que combina la realitat virtual i l'augmentada de manera que permet la interacció entre els objectes virtuals i l'entorn real i viceversa. Per exemple, els filtres d'Instagram. La realitat estesa ha emergit com un camp d'innovació que està transformant profundament la interacció entre la realitat física i el món digital i redefineix la nostra percepció del món. És probable que associem aquesta tecnologia als videojocs, al cinema i fins i tot al turisme, ja que actualment tenim al nostre abast moltes experiències que ens permeten transcendir la pantalla i experimentar mons tridimensionals en temps real. Però aquesta tecnologia encara va més enllà, i ha demostrat que pot ser una eina de gran valor en altres àmbits de la societat, com l'educació i la formació, ja que mitjançant els entorns virtuals es poden adquirir habilitats o bé practicar procediments en un espai segur i controlat. Pensem, per exemple, en els beneficis d'aquesta tecnologia en la medicina, on pot permetre la pràctica d'intervencions quirúrgiques. A més, quan es combina amb la creativitat, aquesta tecnologia obre un gran ventall d'aplicacions emocionants en altres sectors. Per exemple, els arquitectes poden dissenyar i visualitzar edificis abans que es construeixin. A mesura que les empreses desenvolupen i adopten cada vegada més la realitat estesa, augmenta la importància de considerar els riscos per a la privacitat i la protecció de les dades personals. En el cas de la realitat augmentada, que superposa elements digitals sobre el món real, cal tenir en compte que aquesta es basa en la interacció de diversos sensors, en la gestió de grans volums de dades i en l'ús d'algoritmes i sistemes automatitzats. Això té un impacte directe en les dades de les persones usuàries. La realitat augmentada i la mixta analitzen aspectes com la dilatació de la pupil·la, la direcció de la mirada, la posició i el moviment de les mans i el cos. A partir d'aquesta informació, una organització pot inferir conclusions sobre la persona usuària, com ara la seva opinió política, l'orientació sexual o informació relativa a la seva salut. A més, aquesta tecnologia també pot recopilar informació sobre altres persones, especialment quan s'utilitza en espais públics o entorns privats compartits amb tercers. Per tant, atesa la magnitud de dades que aquesta tecnologia permet captar, cal abordar els riscos per a la privacitat i la protecció de dades. Prenent en consideració aquests riscos, cal que en el desenvolupament i la implementació d'aquesta tecnologia es tinguin en compte diverses qüestions que afecten la privacitat, la seguretat i la confiança en el contingut. Quant a la privacitat, aquesta tecnologia sovint recopila molta informació, a partir de la qual es pot acabar identificant a la persona usuària o revelant els seus interessos i costums, la seva ubicació o inclús si es tracta d'una persona amb diversitat funcional. Però a més, aquesta tecnologia també pot captar altra informació extremadament sensible, com ara la traçabilitat del moviment dels dits, com quan es tecleja el codi secret per accedir a la banca virtual, o el seguiment de la mirada per mostrar a les persones usuàries informació sobre on presten atenció. La captació d'aquesta informació pot representar un risc tant per les persones usuàries com per les que es poden trobar al seu voltant. Per tant, és crucial que les organitzacions que fan ús d'aquesta tecnologia informin de manera transparent sobre la captació, la finalitat per la qual seran utilitzades i com es protegiran, incloent-hi la ubicació i si seran compartides amb tercers i els drets que es poden exercir, entre altres qüestions. Quant a la seguretat, cal que s'implementin mecanismes de protecció contra amenaces cibernètiques, com el programari maliciós o el segrest informàtic. Però, més enllà d'aquestes amenaces, en termes de confiabilitat del contingut, els programadors i desenvolupadors també han de prevenir la creació de suplantacions convincents o hipertrucatges que puguin enganyar les persones usuàries o induir-les a fer accions no desitjades o revelar informació sensible. Finalment, no podem passar per alt altres problemes potencials relacionats amb el seu ús, com ara, en l'àmbit de la salut, la possibilitat d'addicció o la pèrdua de contacte interpersonal.
Malgrat que les empreses involucrades en el disseny i la implementació d'aquesta tecnologia duguin a terme accions per reduir els riscos per la seguretat i la privacitat, també hi ha altres mesures que podem prendre nosaltres per protegir les nostres dades personals, com ara evitar revelar informació molt personal si aquesta no és obligatòria. Una bona pràctica és plantejar-nos si cal compartir-la. Desconfiar del contingut sospitós, verificant l'autenticitat de la informació que se'ns mostra i els enllaços cap a llocs web o fonts d'informació. Revisar les polítiques de privacitat, ja que ens ofereixen informació sobre el tractament de les nostres dades. Mantenir el microprogramari actualitzat contra les amenaces cibernètiques. Fer ús d'un programa antivirus complet que detecti i elimini el programari maliciós i altres amenaces. I si sou usuaris més experimentats, també pot ser aconsellable la implementació d'una xarxa privada virtual que encripti les nostres dades i oculti la nostra ubicació. Sens dubte, la realitat estesa és una tecnologia que està transformant el món que ens envolta. No obstant això, cal abordar les implicacions ètiques i els riscos per la privacitat i la seguretat que comporta el seu ús. Per acabar, us recordem que si necessiteu més informació o assessorament sobre el dret a la protecció de dades o davant possibles vulneracions d'aquest dret, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades es posa al vostre servei.